Se tracta de que els venedors puguin disfrutar. Tots disfrutarem avui vespre, hem de deixar espai perquè ells ho agrairan molt. I vosaltres també podeu gaudir d'aquesta nit, d'aquesta regala de Sant Joan. Som al Mallorca i estem molt contents. Feia uns quants anys que no quadrava, no ballava, però venia a sonar avui aquí. Però la nit de Sant Joan és nostra i mos fem molta il·lusió gràcies a l'associació de veïns de la ciutat. Bé, hem començat amb un tema que es deia Illa, hem continuat amb els boreros de Santa Maria i ara continuarem amb un bolero. Perdó, sí, jo diria, amb una jota, un poc més animada, jota d'Aimada. És una jota d'amor.